El Miquel es fa massatge cada setmana, estiu i hivern. Per això es manté tan bé, que ja heu vist que s'estirava bé, Vale? M'encanta el sol perquè em relaxa, a part que em posa moreno, que m'agrada molt. Si plou o fa núvol, llavors sí que m'empipa. Llavors em posaria a dormir i no m'aixecaria ja, tot el dia. Perquè per mi el sol és mitja vida. Vaig tindre una depressió i el metge em va dir no prengui sol. I li vaig dir, doncs mira, que és un únic que no faré. Perquè jo vinc a la platja i em poso a prendre el sol i em relaxo completament. Ja se n'han anat els nens. Hem guanyat. Ja he jugat prou? Sempre diu que no està moreno. Que ja se li ha anat el moreno. Home, no digues que no. Sempre ho dic, clar, se li ha anat el moreno, veus? Està blanc. Llavors sempre vol estar moreno. I jo, doncs no, jo com el que vull és jugar, jo he jugat tot el rato. Jo crec que la depressió aquesta li ve des de petit, des del que va patir amb els seus pares. Perquè els seus pares no l'entenien, el seu pare era molt, com ho dic, però molt requete machista, i clar, no entenia que li hagués sortit un fill que volia cosir. Portes la meva, Dori? Era una altra època i els homes en aquella època pues, eren molt machos. Els pares no em van entendre, em van fer la vida bastant impossible. Llavors vaig tindre moltes controvèrsies amb gent molt allegada a mi. Van haver molts moments d'histèria. El que passa que jo dintre de tot he sigut bastant fort i he sabut sortir a flote. Potser també vaig saber sortir a flote perquè vaig tenir una gran ajuda amb ella. Perquè si no, potser sí que hagués caigut llavors amb l'altre. Hagués caigut amb la homosexualitat. Però... Perdó. Vaig tindre la gran sort de trobar-la amb ella. I llavors la meva vida es va veure plena.